Què dius, Blitz? Sembla que el salary cap puja bastant, uns 7 milions més del que originalment s'havia previst. Estarà al voltant de 277,5, 281,5 milions de dòlars. Aquesta pujada afavorirà aquests equips que anaven més justets, doncs podran tenir més marge. Encara està per confirmar, però com sempre portem els darrers anys post-Covid, el salary cap és un mercat inflacionista i va en pujada. Una altra notícia. Als Jets li han dit a Aaron Rodgers que xau, hasta otro ratito, i que si de cas, quan arribis, ens truques. I que ja que reculls la teva taula, te'n fortis també tots aquests amiguets que ens has deixat aquí, que no en volen saber res de cap d'ulls. Ara que han canviat d'entrenador, doncs han decidit que l'experiment d'Aaron Rodgers ha arribat al seu final. Què farà el senyor Rodgers? A banda de prendre ayahuasca, doncs de moment encara no ho sabem. Han sonat els Vikings, han sonat els Titans i han sonat els Steelers, tot i que hi ha una campanya bastant forta a Pittsburgh perquè no el fitxin. Ja ho veurem. I finalment, aquest dimecres comença la NFL Scouting Combine, que és un esdeveniment anual on els jugadors de futbol americà universitari realitzen proves físiques i entrevistes davant dels equips de la NFL per demostrar les seves habilitats i potenciar les seves opcions de cara al draft.